alumnes de tercer A ja estan a punt. En català cantaran Al·leluia i en anglès Jingle Bells Rock. En nom de l'escola us volem desitjar molt bones festes, Que gaudiu de l'actuació i moltes gràcies! Arriba
Després d'aquesta magnífica actuació, és el torn de tercer B, que cantaran amb tot l'esforç en català i en anglès Merry Christmas Everyone.
Ara que tenim les dues classes de tercer juntes, ens fa molta il·lusió compartir amb tots nosaltres uns dels moments més bonics de la tarda. Us animem a acabar aquesta celebració del naixement de Jesús cantant tots junts la cançó que us han ensenyat els vostres fills. No dudaria. Lo que